Dolors Majoral és una de les representants del lesbianisme separatista. És també la persona que va viure amb Grete Lahmann els darrers 18 anys de la seva vida, formant part de les seves biografies militants i personals, però també de la biografia política del moviment feminista i de lesbianes a Catalunya. Parlar amb tu és parlar en dos àmbits diferenciats, una mica, no? Que de fet acaben ajuntant-se. Un és la història, l'altre la biografia, no? El que seria la història o l'evolució del moviment de lesbianisme separatista o del moviment de lesbianes, i també, per una altra banda, la Grete Lahmann, no? La que sí, va ser la teva companya. El personatge, sí. De fet, actualment, en els dos àmbits, precisament en la persona i en el moviment, possiblement un dels problemes que tenim ara és que la gent no sap, no? Que la gent no coneix, que la gent recorda qui és la Gretel, però, per exemple, no sap que va liderar el lesbianisme separatista. Què seria, sí, per tu el lesbianisme separatista, o què va representar? Sí, bueno, ella és la que el va liderar aquí, a Barcelona, a casa nostra. De fet, el lesbianisme separatista no és res més que un posicionament de vida, perquè no podem dir ni polític ni social, és de vida, que és integrador. O sigui, ella, la seva màxima, lo privado es público, no? Aleshores, no hi ha separació. És una postura de vida, és una postura. Respon a una ideologia dins del feminisme radical que aleshores ja s'hi suma el fet de ser lesbianes i el fet de disposar de la idea i la voluntat de ser separatistes. És una voluntat de ser-ho. És clar que també hi ha teoria, la gran impulsora del lesbianisme separatista és la Sheila Jeffreys, de la Universitat de... Ara és anglesa i està a la Universitat de Melbourne, Austràlia. Ella és la primera gran teòrica que s'hi sumen, bueno, després totes les lesbianes que han escrit, el Audre Lorde, fins a la Mary Daly, la més coneguda també, passant per la Dominique de França. Ara no em surt el cognom, però és igual. Que aquestes més lesbianes, més teòriques, més conegudes dins del feminisme, que arrel de la seva consciència feminista ha esdevingut separatista. Per què? Perquè no conceben, la idea és no concebir, el que passa que la realitat sempre ens supera i tothom tirem per allà on podem i fem el que podem, com a tot arreu. Però respondria a una autovaloració màxima del que és el fet de ser dona. El fet de ser dona amb totes les seves vessants. O sigui, ser capaç de ser totalment autosuficient, totalment autodirigida individualment, cadascú amb les seves capacitats. No haver de dependre de cap dona, de cap altra dona, de cap altre moviment, de cap altre home, precisament. No és allò de que el lesbianisme separatista ha de capar els homes. No. Això és una fàbula i això es va estendre no se sap com, però no. És, ja et dic, potser és una... Potser per dir l'escum, no? Sí, de fet, va ser un detonant, l'escum de la Valerie Solanas, sí. Però el fet és de donar el màxim valor a la màxima autoestima, la màxima capacitat i la màxima autosuficiència individual de cada dona i saber el valor que cadascuna tenim i que podem potenciar sense haver de dependre. Aleshores, posat en pràctica entre nosaltres, sí que hi va haver la primera època de quan ja la Gretel va fer les primeres traduccions de textos que venien de fora, i és clar que era de les poques que sabia idiomes en aquell moment, parlo dels anys 75, 76... Bueno, ella va ser la... Hi ha aquest malentès, o no malentès, que precisament l'escum que tu has anomenat el va traduir la Lídia Falcón, però és que anteriorment l'havia traduït la Gretel. O sigui, però el van fer amb una edició pirata totalment, tan pirata, que va ser de molts poques fotocòpies. I llavors la Lídia Falcón ho va fer més a l'engròs,
i és el que ha reeixit més, el que s'ha conegut la traducció de la Lídia Falcón, però de fet és el mateix. I ara no sé per què t'ho deia això, però és igual, que això que va ser com un detonant, ella va ser la que va començar a traduir textos i la que ens va doncs, més entusiasmar a les dones que eren més al seu entorn en aquell moment, més les, i totes érem lesbianes i evidentment totes teníem un ideal comú, partint també de ser feministes radicals i de ser feministes conscients i reivindicatives i lluitadores, totes, tot el cercle. I també, és clar, sí que ens vam animar a ser doncs, separatistes el màxim que podíem, fins on arribàvem, evidentment. I d'ideologia, sí. I jo d'ideologia, per poc que puc, la mantinc la mantenc i la difonc, però, clar, la societat, estem en una societat mixta, tampoc no podem dir perquè a aquesta cera no hi passo perquè hi passa un home, evidentment. Però, bueno, aleshores vam començar manera, a crear... És, clar, ara pot sobtar, no? Precisament aquest... Precisament, tu dius, la societat ha canviat, no? Però pot sobtar precisament que en un moment donat naixés i naixés amb molta força i que hi arrelés aquí, que arrelés en projectes diversos, no? Sí, de fet, sí. Va ser... La idea és que més enllà haguera anat, però la idea era poder arribar a fer com si fos un barri que fos tot només de lesbianes, i això ja et diré com. Primer vam crear amb la Gretel el Centre d'Estudis de la Dona, perquè ella tenia molt clar que si les dones no coneixíem, no teníem educació complementària, no educació d'escola, sinó complementària de textos i de gent de fora i d'ideologies i coneixements, no avançaríem. I ella es va preocupar i es va interessar molt a crear el Centre de Documentació. I com que ja veuràs que t'explicaré més d'una vegada que era molt i molt i molt i molt col·leccionista, que era excessivament mega col·leccionista, doncs tot ho guardava i tot ho feia. Llavors vam haver de crear el centre d'estudis perquè teníem molt material a disposició de la gent. I què vam fer? Doncs vam buscar un pis gran i nosaltres ens vam instal·lar amb dues habitacions petitones, un pis d'aquests de l'Eixample, i llavors tot era centre d'estudis. Vam fer de tot. A partir del centre d'estudis vam ja crear el butlletí, que era un mitjà de comunicació, de difusió. D'allà es va tornar a formar l'Assemblea de Feministes Independents que s'havia adormit. Vam fer la primera escola d'estiu. Vam crear l'associació La Nostra Illa, que és, encara perdura, aquest any són els 26 anys. I més, llavors ja vam començar a crear les revistes de l'Abris, les revistes de la Red d'Amazones, i després, 10 anys seguits, la que ha sigut més llarga i més completa ha sigut el Laberint, la revista Laberint. Com t'he dit... Si vols, després tornem una mica, però a mi m'interessa molt, també, ara fa un moment deies, no? Vau crear el centre d'estudis de la dona i el que vau fer és, com teníeu tanta documentació acumulada, vau agafar un pis i us vau instal·lar, no? Era una manera de militar, també. Sí. I a més, jo crec, primer que s'ha perdut, però també era molt Gretel, no? Sí. Una manera de veure la vida molt integral, molt holística. Molt. I era, clar, de fet, era una persona curiosa, no? És allò de, com era la Gretel? Clar, era una Gretel, diem... organitzadora, activista, intel·lectual, va estudiar filosofia, era del País Basc, va néixer en ple franquisme i es va desenvolupar tota la seva tasca política al franquisme. El seu pare ja venia d'Àustria, no? Fugint del nazisme, és a dir, com es va anar conformant-se precisament? Sí, ella donava molta importància a la seva educació, que va ser l'escola alemana d'aquí a Barcelona, perquè el seu pare era austríac. I ella va mantenir tota la vida les dues nacionalitats. Però també tenia un esperit tan revolucionari, tan, en dèiem, ara no se'n diu, però abans en dèiem contestatari. Tenia un esperit contestatari i tot ho havia de qüestionar i tot ho havia de posar en dubte i de fer recerca per tot. I llavors ella va començar ja, només en arribar a la universitat, ja va crear un grup de poesia, un grup de música. I era integradora al màxim
al màxim amb tots, a tot arreu on anava, on era, i jo sempre feia grups, i sempre aglutinava, i sempre la unió i el vincle entre les dones, sobretot el vincle entre les dones, que era la seva màxima i la seva idea de poder que les dones ens entenguéssim, que col·laboréssim, que ens ajudéssim, que ens potenciéssim, sempre era la seva màxima. Era una gran col·leccionista, era una fumadora empedernida, sí. Era una bellíssima persona, que, i què t'he de dir? Que no sàpigues, més d'una assemblea, la capgirada i la girada, ella sola. L'armava ella sola, i sí, sí. I feia veure moltes coses a la gent, perquè sí que tenia una ampla visió, és veritat. Ella havia fet filosofia i tenia, no sé, també tenia el do de la paraula molt, i esclar, també l'estar amb les lluites, i així, i a les primeres jornades catalanes de la dona ella hi va assistir com a públic, vull dir, i d'amagat del seu partit, que els van prohibir d'anar-hi. Sí, perquè a més ella, clar, una mica, els tòpics que es van muntant quan una persona representa molt en un àmbit, no? Clar, sí. La Gretel era la que liderava o organitzava el lesbianisme separatista, sí. Però ella havia estat al foc, o sigui, el Front Obrer de Catalunya, sí, sí, sí. I el Moviment Comunista de Catalunya, sí, és a dir, sí. Poca broma, eh? Poca broma, perquè per això va ser anterior, clar. I llavors ja a Granada, ja les primeres jornades estatals a Granada, ja hi va participar amb una ponència, i ja va, d'allà ja se'n va sortir tot el feminisme de la diferència, o sigui, ja va posar la llavor perquè sortís el feminisme de la diferència, les dues vessants del feminisme que han imperat fins ara tot el nostre país, no? D'allà, és d'aquella font, no? El 79, a la del 79 de Granada, a Granada, ella, sí. Ella fa una ponència, sí, on ella parla, anomena, on parla precisament de marxisme, de classe, però també, sí, de les contradiccions, sí, que tot això comporta a una feminista, no? Exacte, i de l'obediència a partits, que era la seva dèria de què? No. Clar, perquè suposava una obediència a una estructura que, si no masclista, mixta, i d'això en fugia, però com de la crema, no? La idea era que fos tot només de dones i el màxim possible. Per això després ja vam crear la primera escola d'estiu de dones, on, per cert, que la vàrem fer en una granja escola aquí a Sant Celoni, hi havia un noi que era monitor i ja vam demanar que en aquells dies li donessin festa. Sí, sí, i va ser tot, va ser molt bonic i molt integrador, molt maco. Vam fer molts cursos i molt bé. I allà ja vam fer la primera escola d'estiu. Després ja vam crear la nostra illa, una de les companyes, i amb la Gretel també, i la nostra illa és una associació cultural que encara ara es manté també dintre de l'àmbit de que la gent que hi són i que la porten ara últimament també són separatistes, vull dir que són també lesbianes separatistes dintre, ja et dic, dintre del marge que ens deixa la societat, no? Que a més han creat les revistes i papers i ponències, i això és el que deia quan va anar a Granada, que, esclar, ella feia ponències a totes les trobades, a totes les jornades, a totes les conferències, i la cridaven de tot arreu perquè anés a explicar i anés a explicar dels temes que anaven sorgint d'actualitat a tot el moviment i a tota Espanya. Se'n va fer un tip. Bueno, de fet, era, clar, era una gran activista, era militant feminista, militant per la pau, va ser, sí, també, sí, va formar part del DOAN, és a dir, era una persona que te la trobaves a tot arreu, però a més, és això que tu deies, feia ponències a tot arreu, però no eren ponències de pas, diguem, sinó que eren ponències amb un contingut. I amb un sentit i amb una direcció, evidentment, encaminar i fer conèixer a les dones la potencialitat que tenim cadascú. Sempre anava per a favor de les dones i sempre el vincle, i a crear vincles, i a crear llaços, i a fer xarxa, bueno, era la seva dèria, era la seva idea. Per això que dintre també d'aquesta corrent i del que era, per això també hem anat acumulant i vam anar llavors fent el centre d'estudis, que va fer uns anys on vivíem, després el vam traslladar al carrer Reig i Bonet, i allà hi havia dos o tres locals buits i a disposició, i la idea que no va sorgir, que tant de bo que hagués sigut poder l'inici d'un barri,
hi havia una noia fustera que va estar a punt d'agafar un local i fer una fusteria, una noia que volia posar una perruqueria i una altra una acadèmia. I nosaltres ja hi teníem els centres d'estudis i la cafeteria. O sigui, ja hi va haver el que en diríem com un embrió, però no va reeixir, no vam tenir sort, perquè, esclar, la vida no és fàcil i aleshores encara menys, no? Però la idea de poder fer un nucli, una mini ciutat, un mini barri, sí, que hi era i volíem, però, esclar, no vam arribar. El que va anar fent sempre és sempre totes les lluites, a totes les dèries, a totes les jornades, bueno, totes participant activament i creant i aglutinant grups i grups i grups i de tot. Sempre no tenia mai un no per ningú i sempre davant de tot, sempre liderant. De fet, va ser molt avançada en el discurs, no? Perquè jo que ara una cosa que sembla normal, no? En el moviment LGTB parles d'heterosexisme, no? Però jo va ser la primera vegada, una de les primeres vegades que vaig sentir heterosexisme, i era de la boca de la Gretel, no? Ella parlava de patriarcat, però parlava d'heterosexisme, sí, no? Sí, jo sí, era sí. Molt joveneta. Sí, de veritat venia... que fa molts anys que en parla. No sí, perquè sí, tu tinguis molts anys, sinó perquè ella ja parlava. Anys, era molt joveneta, però ella ja parlava i, clar, ara és una cosa totalment normalitzada. Sí, no? I és allò sí, que dius, ostres... Clar, que no visionària, no? Però sí avançada, sí, avançada en el sí, discurs. Precisament sí, era introductora d'un discurs avançat que venia bueno, de l'Europa. Ella també ja va ser, ja et dic, la primera que ens va anomenar lesbianisme separatista, perquè així que va conèixer els textos de la Mary Daly, de seguida ja els va voler traduir, els va voler difondre i bueno, vam participar en totes les... a partir del 90 fins al 98, així, a totes les... fires del llibre feminista, o sigui que era una, de llibres, bueno, per dir-te, un camió sencer de llibres, que n'hi ha per tot arreu, n'hi ha en vez de donar a la universitat, vam haver de donar també a una biblioteca pública de Sant Celoni, aquí al centre de documentació de Cala Dona hi ha moltes monografies, encara moltes que han de venir, perquè encara les tinc en caixes. Bueno, molt, perquè donava molt valor als llibres i molt, i la difusió i que tothom, i que no parar de lluitar, de ser a tot arreu, de denunciar qualsevol injustícia, bueno, era la primera. I, tot i que no era l'única, jo sempre que recordo la Gretel també me'n recordo de la Ilis, no? Com un intent no reeixit, no? De tenir una internacional d'associacions de lesbianes, no? I que inclús vam arribar a fer aquí a Barcelona unes jornades, que van durar una setmana, que van venir gent d'arreu del món, sí. I que era un intent precisament no del lesbianisme separatista, però sí no, tenir un moviment internacional diferenciat en aquell moment de la ILGA, no? Sí, perquè això venia després... Primer vam fer la primera setmana de lesbianes de Barcelona, que ja va ser un gran èxit. I això, després, la setmana europea, que amb un intent d'això, de poder fer una xarxa exclusiva més lesbianes que no fos mixta de la ILGA, com dius. Sí. La vam fer a Sants, també, no? Bueno, però era és una mica una idea en el sentit aquest del que apuntaves, no? Que vosaltres predicàveu, no? Però per una altra banda, també era un intent molt unitari, era una... Ah, no, d'aglutinar, sí, teníem... És que era una dèria amb la Gretel, també, d'aglutinar, que tothom donar a conèixer, de que es coneixés tothom, de ser-hi, de que vingui, no marginar mai a ningú. Però amb extrems d'aquells que dius, no, sisplau. Però tu també formaves part d'això. No, jo sí. No només va ser la seva companya a 18 anys, sinó no, abans et deia, sí. Parlava d'història i de biografia, sí, i tu sí. També hi ha un moment que s'ajunten la història sí. I la biografia, sí. I tu formes part de les dues coses. Sí, no? en aquest cas sí. Sí. I en aquest sentit de la unitat també, no? Hi havia tots els grups, el Labyrinth, hi havia la Red d'Amazones, hi havia la Nostra Illa, però també veu formar part de... Bueno, per exemple, de la creació de Cala Dona, sí. Com a espai de dones, com a espai feminista, i del grup de lesbianes feministes. Sí, de tot. És que allà on hi ha, encara ara, si jo puc, per poc que pugui, si hi ha un esdeveniment, una cosa lesbiana, doncs jo hi he de ser, hi vaig, hi he d'anar a veure, i de veure què, sí, perquè som tan poques, deixa't estar.
no és que siguem poques lesbianes, som tan poques les que sortim una mica a moure'ns, que és clar, vulgues que no, també ja acabes coneixent-te. I no és que hi hagi poques lesbianes, hi ha moltes de lesbianes, però conscienciades i una mica amb intenció de la reivindicació, tampoc no som tantes, no? Tots aquests intents, no només unitaris, sinó també aquests intents de... Bueno, que el lesbianisme es veiés, no? Amb cos propi, o amb discurs propi també, i amb especificitat, no? Que es mostrés. Sí, sí. Tu creus que s'ha perdut aquesta batalla? Una mica sí, una mica sí, perquè ja quan es va començar a difondre una mica el feminisme de la diferència, i ja es va començar que es van difondre molt els partits aquells més minoritaris, i va haver aquesta pseudodemocràcia que patim. Sí que la uniforme, bueno, no ens barallarem i totes som iguales i tothom és benvingut. És clar, bueno, som feministes, va, sí, doncs va, també totes a una. Bueno, ara què? Jo he sentit, i dins l'estament que estem a Cala Dona, en una assemblea, bueno, ara les lesbianes també, bueno, i què? Jo ho he sentit, i esclar, acabes dient, bueno, va, si al final el que interessa és la reivindicació, doncs que és feminista, doncs va, totes som feministes, perquè totes ho som, tampoc no podem pas dir que no ho som. I sí que això sí que ha perdut entitat lesbiana, n'hem perdut, és veritat. Jo diria que sí. I en el moviment LGTB també hem perdut. I el moviment LGTB hem guanyat. En el LGTB jo diria que hem guanyat perquè dins del moviment sí que se'ns té sempre presents, no has d'aixecar el dit per ser-hi. I en canvi en el feminisme de vegades has hagut d'aixecar el dit per ser-hi. I el moviment no. Dintre de l'olla aquesta LGTBIQ no sé què, aquests no. Hi ets, tens... Almenys jo m'hi he trobat així, i em sento així, actualment. I aquesta, diguem, feblesa que et dona la invisibilitat, tu creus que també és el que no ens permet tenir una memòria històrica que ens permeti recordar coses que fa tot just 20 anys que han passat? És que, què et diria? Que el jovent... Les lesbianes joves no tenen necessitat d'una visibilitat, no la tenen. I aleshores això potser ens porta a que el no tenir necessitat de visualització, de reivindicar-se, frena la presència, evidentment. Jo penso que és això. És clar que hi hem guanyat amb tranquil·litat, si tu vols. Entre cometes. Sí que hi hem guanyat, socialment. A veure, jo vaig estar 30 anys que a casa meva, no vaig dir ni una paraula a casa meva, és veritat. I en canvi ara tinc la meva companya ve a casa i tan ben acceptada, tant ella com jo, no he tingut cap problema de res, de res. I la tranquil·litat d'ara, també t'ho dic, no era la d'abans. Abans anaves amb compte, amb temor, vigilant, sempre alerta, i en canvi ara doncs, vas amb tota la tranquil·litat. I aquesta tranquil·litat, per mi, és com una relaxació de formar part d'una entitat, d'un col·lectiu. Això ho hem perdut. Això ho hem perdut. Perquè fes una cosa de lesbianes ara. Sí que et vindrà alguna més jove i més inquieta i més reivindicativa i et vindrà. Però la majoria de lesbianes joves, ah, no està superat. No, hi ha moltes festes, hi ha espais. Sí, sí, però no, només és el lligar per lligar o la música per la música i prou. No és per reivindicar ni els donguis. No hi ha contingut polític. No. Aquests llocs de nit, ara últimament no hi ha anat gaires, però bueno, no fa tant ni...
de reivindicar políticament res, no els retabalis ni els facis anar a cap manifestació ni els facis portar una pancarta, però què dius? Què dius? Què dius de la iaia aquesta? Sí, sí. I bueno, doncs arrel de tota aquesta lluita i tota aquesta vida, clar, no ho podíem pas deixar per perdre. I què vam fer? Doncs vam agafar tot el que teníem de documents i d'identitat de la Gretel i ho tenim posat aquí a disposició en el Centre de Documentació de Caladona, perquè, esclar, tampoc es pot perdre una personalitat, com deies tu, una personalitat així tan marcada i tan forta i que tan bé ens va fer a totes les lesbianes, perquè, esclar, entre ella i la Carmen Suárez van ser les dues primeres que van donar la cara a la televisió. No sé quina era, l'any 80 o una cosa així, a la televisió estatal de tota Espanya. No és fàcil tampoc ser la primera i que et puguin senyalar, no?